Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. En aquest matí de dimecres 30 de març, després de repassar l'actualitat del matí amb els companys dels serveis informatius, obrim la segona part del programa del Bon Dia Tarragona, com és habitual, en format d'entrevista. Avui, entrevista a Sergi Boada, el president del Col·legi de Metges de Tarragona. Senyor Boada, molt bon dia. Bon dia, Ricard. Comencem pel més recent, per l'actualitat d'aquesta setmana. Com valora la nova estratègia de control de la pandèmia de la Covid-19 que ha impulsat el govern de Catalunya? Bé, ho valorem com un pas més per arribar a la normalitat, no? Evidentment ho hem d'agafar amb cautela, però sí que ho agafem positivament i, com et deia, a veure si d'una vegada per totes comencem ja a sortir efectivament, no?, d'aquesta onada rere onada. Rebaixa la pressió als metges, als professionals de la medicina, metges i infermeres? Probablement. El que passa és que nosaltres hem d'estar atents perquè si més no, aquesta no falta necessitat de quarantena o d'aïllament, doncs ens farà estar més atents per detectar els casos que puguin estar en perill, no? Que puguin estar en perill de ser casos més greus i que sí que requereixin aïllament, malgrat la normativa vigent, no? Aquesta equivalència de la Covid a una grip, no?, que és el concepte una mica que jo crec que està arribant a la població, a vostès, com a metges, com a professionals, als convenis? Bueno, és una cosa que està calant, que és un missatge que s'està donant des de fa temps i és una bona forma de que la gent entengui que quin és el transcurs d'aquesta pandèmia, no? Per tant, sí, que ens sembla acertat, però mantenint les diferències. I ojo, que la grip no és una malaltia banal, Vull dir, en dades del 2016, perquè la gent ho entengui, es morien 26 pacients per pneumònia pel virus de la influenza, pel virus de la Vic, de la grip. Per tant, ojo, no és el mateix que un encostipat comú. Ara fa just 2 anys estàvem en una situació crítica, havia esclatat la pandèmia, els hospitals, els centres sanitaris estaven col·lapsats. La pandèmia, la Covid, ha tensionat moltíssim fins al límit el sistema sanitari i ens ha demostrat que en aquest país falten infermeres i falten metges. Pel que fa als metges, vostès com a Col·legi de Metges, tenen més o menys quantificat els metges que, per exemple, faltarien o serien ideal que hi hagués a les comarques de Tarragona? I per quines raons falten metges? Que falten metges ja ho sabíem abans de la pandèmia, És un tema demogràfic i que ho teníem estudiat i, evidentment, la pandèmia ho ha visibilitzat. Perquè és difícil establir uns números, però perquè ens fem la idea, en un parell o 3 d'anys, allí on som 10, en serem 7 o 8 en els millors dels casos. Aquest és una mica perquè la gent ho entengui de manera fàcil. ¿Vale? D'altra banda, sí que hi ha uns estudis demogràfics fets en metges, fets pel Consell de Col·legis de Metges de Catalunya, que nosaltres hem intentat tarragonitzar. Inclús des del Col·legi de Metges hem preguntat als proveïdors quina és la necessitat real d'especialistes, i estem en aquesta tasca. Podem dir que hi ha falta d'especialistes, avui, a la foto seria que falten especialistes, però estem en aquesta tasca d'intentar quantificar exactament i sobretot per veure quines mesures podem prendre. No? Perquè ara, per exemple, una dada, quants col·legiats hi ha a Tarragona? Uns 3.600 col·legiats. 3.000, que per tant estan exercint la professió. Bé, d'aquests 3.600 hi ha aproximadament uns no arriben a 1.000 que serien metges jubilats, que no vol dir que no exerceixin, molts d'ells segueixen exercint, però sí que haurien fet més de 65 anys. I tenen detectades aquestes especialitats on encara és més urgent, sobretot, i necessari? Sobretot medicina familiar i comunitària, anestesiologia, pediatria, són especialitats on fa falta molts especialistes. I la raó, per quina raó? És a dir, perquè hi ha poca oferta d'estudis universitaris de medicina en aquest país? Aquesta és la raó principal? És difícil, Ricard. Una de les mesures podria ser augmentar el número d'estudiants de grau. Aquí, si mirem com agafa aquesta mesura els decans, ells el que ens estan dient és que necessiten més recursos per assumir
més estudiants de medicina, i després, per altra banda, probablement hi hauria d'haver més places d'especialista, però en l'altre extrem tenim els hospitals on formem especialistes, que també tenim que tindre més recursos per assumir aquesta càrrega d'especialista. És a dir, primer hem de tindre molt clar els números, hem de quantificar-ho, i amb aquesta tasca estem, i després, a l'hora de dir les mesures, hem d'anar al tanto, perquè cap mesura serà gratuïta, cada mesura requerirà de posar recursos allà on toqui. Mm-hmm. Però alguna mesura s'haurà de prendre, entenc de les seves paraules, sí. Perquè si cada cop surten del sistema més metges per edat, més metges dels que hi entren, cada cop estarem en una situació... Està clar que és una tasca urgent que ens preocupa, ens ocupa en aquest moment. És algo que està sobre la taula, com dimarts que ve tenim una reunió important amb Conselleria de Salut i Conselleria d'Universitats i Recerca amb els decans i amb els presidents dels col·legis de metges, precisament per sentar-nos a tractar aquest tema, tractar les dades i tindre uns criteris comuns. Aquests dos anys de pandèmia ens deixen segurament moltes lliçons a la societat en general i, per exemple, als metges. Per exemple, hi ha hagut segurament un augment de les tasques, no sé si dir-ne burocràtiques, en tots els sectors, potser encara més a l'atenció primària, en fi, això li pregunto a vostè, però aquesta sensació de burocratització i també de no presencialitat són dues coses que no sé si han vingut per quedar-se, i en tot cas, vostès com a col·legi de metges, si consideren que és adequat o que s'ha de revertir aquesta tendència. Com abans, tenim el mateix esquema, això ho sabíem, i la pandèmia ens ho ha visibilitzat. I, a més, en aquest cas, sobretot atenció primària, i sobretot relacionada amb la necessitat de les baixes laborals, ha sigut dramàtic. Però sí que veníem ja observant que el metge té que assumir unes tasques burocràtiques que el que fan és que es desvirtualitzi l'acte mèdic, és a dir, a més, nosaltres, per codi deontològic, nosaltres no podem assumir tasques administratives burocràtiques que ens evitin que estem al costat del pacient i que estem visitant el pacient. Quan això passa, estem amb un problema de praxis important, vale? I això ja ho teníem diagnosticat, i com li dic, la pandèmia el que ha fet és visualitzar-ho. Evidentment que s'han de posar mesures per desburocratitzar el metge, i sobretot el metge família, perquè, per exemple, perquè la gent ho entengui, un traumatòleg té un pacient que té una fractura i li ha donat la baixa. El traumatòleg no és capaç de donar-li la baixa, l'ha de remetre al metge de capçalera perquè li doni la baixa. Val? És a dir, no, els metges de capçalera no tan sols donen les seves baixes, sinó de tots els altres especialistes, amb qual se'ls sobrecarrega la feina. Un altre exemple seria la prescripció mèdica, perquè la gent no entengui, va a l'especialista li recepta una medicació, que aquesta medicació té una caducitat de 2 mesos i que després té que anar a fer la represcripció al metge de capçalera. Vale? Són alteracions del sistema que crec que són fàcils d'arreglar per tal de que, sobretot el metge de família, que és el metge que especialment hem de cuidar ara mateix. I quina solució podria haver-hi? És a dir, això passaria, per exemple, que els administratius que hi ha als centres d'atenció primària assumeixin algunes d'aquestes funcions? Hi ha una figura de l'assistent clínic, però és l'assistent clínic, administratiu, és una figura que ha d'estar ben formada, que des del Consell de Col·legis Metges també s'han ja inclús construït cursos per formar aquests assistents, i que evidentment seria un bon recurs posar-lo en marxa. Però n'hi ha pocs amb aquest perfil. En aquest moment això no t'ho sé respondre, però evidentment se'n necessiten més. Al sistema públic sempre se'n necessiten més de tot, sempre. Li preguntava abans també per la no presencialitat. És a dir, la pandèmia el que ha fet és segurament un distanciament físic, presencial, entre el metge de capçalera, tornem segurament un altre cop, sobretot el metge d'atenció primària, i el pacient. I aquí, sobretot, el col·lectiu més vulnerable, gent gran, amb malalties cròniques... Això s'ha de revertir, s'està revertint, o ha vingut per quedar-se deixant, entre cometes, víctimes col·laterals pel camí? Jo ho has dit molt bé, la telemedicina...
també la potenciàvem i era algo que sabíem que tenia que estar abans de la pandèmia. La pandèmia l'ha fet necessària, però ull amb aquesta escletxa, perquè resulta que el que hem vist és que el pacient jove, ben informat, molt hàbil amb les noves tecnologies, té un accés més fàcil al metge i moltes vegades per problemes banals. En canvi, el pacient vulnerable, sense accés a la tecnologia que necessita un millor contacte, aquell a la telemedicina no li soluciona. Jo, a més, personalment això ho estic veient. Nosaltres ara, les nostres agendes s'han convertit en agendes híbrides presencials i de telemedicina, però moltes de les que estem fent ara, el que estem fent és tornar-les a revertir a la presencialitat. Ho dic des de la vessant especialista, que és la que conec, però és necessari, el pacient és necessari veure'l, i el pacient, jo sempre dic que quan entra per la porta ja tu tens un 80% de la feina feta només mirant-lo, i això en la telemedicina. Per això, senyor Boada, s'està fent realment? O queda molt bé com a paraules les que acaba de pronunciar vostè o les que pronuncia habitualment el govern en aquest sentit? El que li puc dir és que els metges tenim clar que hem de recuperar la presencialitat. I des de la vessant individual de cada metge, jo tinc clar que això es fa. Que des del sistema no es potència, no li puc dir. Jo crec que hem d'anar a un sistema on convisqui la telemedicina, la presencialitat, i sobretot la telemedicina deixar-la per aquells casos que sigui necessari i que sigui positiu. Hi ha vegades que la telemedicina ens serveix, però no per fer, per exemple, primeres visites de pacients a la millor vulnerables, o ja no li dic quan hi ha dificultat idiomàtica o altra casuística que ho fa molt difícil. No? Estem parlant del col·lectiu de metges en general, però especialment estem parlant molt de l'atenció primària. Vostès, precisament, com a col·legi de metges, han elaborat un document davant del, no sé si dir-ne, el sector que ha viscut més col·lapse aquests 2 anys de pandèmia, que potser ja estava molt tensionat abans de la pandèmia. Bàsicament, vostès què proposen? Detecten, m'imagino, mancances i proposen coses concretes per millorar l'atenció primària? L'atenció primària és l'element nuclear del sistema sanitari, el que ha patit més en aquesta pandèmia. Ja ho he dit altres vegades, era un cardiòpata i li han fet córrer una marató. I per tant, el tenim totalment esgotat. D'acord? Nosaltres des del Col·legi de Metges, la Junta i sobretot la secció d'atenció primària ha fet, jo vull ponderar l'esforç que he fet per fer aquest document de posicionament, de diagnòstic de la problemàtica i sobretot de propostes de mesures, però bàsicament, i perquè la gent entengui, el que hem de fer és recuperar l'essència del metge de família. El metge de família, tothom en el seu ideari sap quin és el metge de família, i això s'ha perdut, i el que hem de fer és recuperar-lo. I per altra banda, una altra dada important, quan parlàvem abans del dèficit de metges especialistes, penseu que les darreres places que s'escolleixen en el MIR són les de metges familiar i comunitària. I això és algo que hem de revertir. Això què vol dir? Això vol dir que els metges que opten... Que no volen ser metges de família. Ens està dient que els metges que surten dels estudis, l'última opció és el metge de família. I per què creu que passa això? Pues aquí està el kit. Perquè no té prestigi. Aquí està el kit de la qüestió. Vale? Hi ha un desprestigi perquè probablement el metge de família no està treballant en les condicions, i això és urgent revertir-ho. És urgent que el metge de família torni a tindre aquell prestigi que tenia. Abans teníem, recordem, el poble, hi havia el capellà, l'alcalde i el metge, no? I això és molt reduccionista, però hem de recuperar aquesta figura del metge de família. Però com es recupera en unes circumstàncies com aquesta? Perquè, clar, vostè deia, recuperem l'essència del metge de família, però, clar, si ens falten metges, si l'atenció primària està molt tensionada, clar, per recuperar el prestigi han de treballar en millors condicions, no? Evidentment. Primer, és fonamental que des de la facultat se prestigi l'especialitat. És fonamental que a la facultat hi hagi metges de família que transmetin aquests valors als futurs metges. I n'hi ha pocs. I n'hi ha pocs. Perquè no s'hi poden dedicar
picar. Perquè no s'hi poden picar. És una mica un peix que es mossega la cua, no? És peix que es mossega la cua. I això és una cosa que l'altre dia parlava amb el doctor Castro, el DECA, amb el que tenim molt bona relació, i és conscient del problema, però és que, clar, per entrar metges titulars a la facultat necessitem flexibilitzar aquestes condicions perquè entrin metges titulars i que tinguin sensació de retorn quan estan a la facultat, no? Per tant, una de les mesures és aquesta, és treballar la base i treballar que els futurs metges vegin l'especialitat de metge família com una especialitat de prestigi, no, i no és el cas en aquest moment. I per altra banda, és evidentment que una solució més a curt plaç és discriminar positivament els metges de família, ja sigui en condicions laborals, retributivament, ja sigui per capacitat d'organització, lideratge en les seves organitzacions. I això crec que costa més fer el que l'idea de treballar a la base. És un treball de més mig llarg plaç. És a dir, millors retribucions econòmiques i millors condicions laborals. Li deia abans que el sistema públic sempre falta de tot. Evidentment, si ens posem a les retribucions econòmiques, també ens falta retribució econòmica a tot el sistema sanitari públic i per què no a l'atenció primària. I la connexió atenció primària, atenció hospitalària, metges de família, especialistes, consideren que funciona prou bé o hi ha moltes coses també a millorar? Bé, hi ha moltes línies de millora i que en alguns àmbits funciona molt bé, però sí que és algo a millorar en segons quins àmbits, eh? Sobretot tenint en compte que el metge de família és qui coneix millor el seu pacient i sobretot quan aquest pacient necessita d'un àmbit assistencial diferent del metge de família, creiem que aquest metge de família té molt a dir, en aquestes derivacions, ja sigui urgències, ja sigui especialitats hospitalàries. I a vegades no tenen aquesta facilitat. Ens havíem omplert la boca durant anys dient que en aquest país teníem el millor sistema de salut gairebé del món o d'Europa, i potser aquests dos anys ens han fet pensar que no anem tan bé o no estem tan bé com pensàvem, o sí, o malgrat tot això que estem dient al llarg de l'entrevista... Fixa, podem... Ricard, jo crec que tenim els millors professionals d'Europa. El sistema sanitari té que estar a l'alçada d'aquests professionals. I el sistema sanitari, de moment, l'està salvant els professionals. Quins professionals, amb unes condicions retributives dos o tres vegades inferiors als nostres veïns francesos, inglesos o alemanys, pues estaria donant les prestacions que estem donant. I ull aquí, perquè... tothom veu pels diaris l'augment de pòlisses en assegurança privada i ningú està parlant de la possibilitat de que metges, i sobretot els metges amb més hores de vol i els metges amb ja més formats i amb més anys d'experiència facin aquest pas de la pública a la privada. I ojo, la privada no tenim les germanetes, o sigui, les asseguradores no són les germanetes de la caritat, però probablement aquest metge trobi a la privada unes condicions laborals millors que els que li està oferint el sistema públic. Si el sistema públic no inverteix diners, aquests professionals que són els millors i que és el gran capital d'aquest sistema públic, serà difícil retenir-los. Parlem d'equipaments sanitaris i parlem de Tarragona Ciutat. Ja que estem parlant, ara li preguntaré per Joan 23, tothom ens omplim la boca també des de fa anys del nou hospital Joan 23, ara li preguntaré, però abans, com que hem parlat tant d'atenció primària, tenim un sistema de centres d'atenció primària a Tarragona, que no sé si considera suficient o no. Segurament també és insuficient perquè alguns CAPs han d'atendre milers i milers de pacients. Ens falta algun centre d'atenció primària i ens falta especialment, per exemple, algun centre, com havíem tingut abans, d'aquests que tenen urgències i que servirien per descongestionar les urgències hospitalàries? És molt important aquest equipament per Tarragona. És a dir, no crec que el problema sigui de número de centres d'atenció primària, però sí que actualment a Tarragona el que ens falta és un centre d'urgències d'atenció primària, que es diu el CUAP. Perquè entengui la gent, hi ha cinc graus d'urgències, no? L'1 seria el més urgent i el 5 el menys, el 4 i el 5 serien els últims graus amb ordre d'urgències. Aquests són pacients que es poden atendre en un centre, no en un àmbit hospitalari, sinó en un centre d'urgències d'atenció primària. I també perquè entengui la gent, a Reus tenim un centre d'urgències d'atenció primària i a Salou tenim un centre d'urgències d'atenció primària i Tarragona
no té cap centre d'urgència d'atenció primària. És algo que és un equipament necessari i que ens ajudaria a descongestionar les urgències dels hospitals de Tarragona. I que no estem dient res que no se sàpiga. En el 2017 el Plan U, que és el Pla Nacional d'Urgències de Catalunya, s'especifica la necessitat d'una obertura d'un CUAP a Tarragona. I l'obertura d'un CUAP en aquest sentit, senyor Boada, què significa? Fer un nou equipament o aprofitar un dels centres d'atenció primària ja existents i dotar-lo de les condicions, m'imagino, del personal i de i la infraestructura necessària perquè pugui atendre les 24 hores? Probablement aquí els tècnics serien els que te podrien respondre millor aquesta pregunta, si ha de ser un equipament integrat amb un dels recursos que ja tenim o ha de ser un equipament independent. Però lo important és que hi hagi metges que atenguin aquestes urgències menys urgents, si em permet l'expressió, no? aquests graus 4 o 5, i que puguin descongestionar les àrees d'urgències hospitalàries. I això, a partir d'aquesta evidència, que a més ja formava part d'un pla del 2017, hi ha alguna possibilitat de que el Col·legi de Metges impulsi alguna iniciativa per tirar-ho endavant? O no sé si n'han parlat. Per exemple, ara fa pocs dies va venir el conseller Argimon a Tarragona i va estar amb el Col·legi de Metges. Van parlar, per exemple, d'aquesta qüestió? Va ser una de les qüestions que li van proposar i que haig de dir que va estar receptiu. I, evidentment, el Col·legi de Metges està per impulsar totes aquelles necessitats i que requereixin unió de l'arc polític. I aquí ens hi trobaran. El Col·legi de Metges el que ha d'impulsar és que hi hagi acords polítics per temes que interessin a la gent i que facin el bé a la gent a nivell sanitari. I vostès, com a col·legi, portaran aquesta iniciativa a altres fòrums polítics estem o socials? Estem treballant-ho. Específicament la del CUAP de Tarragona, estem treballant-ho i probablement en breu això tindrà aquesta feina que estem fent, doncs tindrà transcendència. El que em sembla realment increïble és que tingui Reus, tingui Salou i no tingui Tarragona, no? Comparativament... Això no li puc respondre. El victimisme tarragoní té aquí un altre motiu per aixecar la veu. Si més no, el que il·lustra molt bé que a Tarragona faci falta aquest equipament. Joan 23, la valoració del nou projecte, del nou hospital, del projecte que a més fa pocs dies també va presentar el conseller Argimon aquí a Tarragona. Ho veu amb bé, suficient? Bé, a la part del totxo, és a dir, bé en què ja se comenci a construir, però nosaltres també el que des del Col·legi de Metges i és algo que també vam elevar el doctor Argimon, el que hem d'aspirar és que aquest hospital, a part de ser bonic, capaç i que sigui modern i tecnològicament equipat, el que ha d'aspirar és que allotgi el major número d'especialitats i que a Tarragona tingui un aspiri a un terciarisme, perquè la gent ho entengui. Què és un terciarisme? Un terciarisme és que tingui el màxim de cartera de serveis, és a dir, que la gent de Tarragona no s'hagi desplaçat a Barcelona per determinat servei, no? Per exemple, cirurgia cardíaca, no? Cirurgia cardíaca, actualment no tenim aquest equipament, hem estat molt a punt, però finalment no s'ha posat en marxa, doncs nosaltres el que hem d'aspirar és que no solament tinguem un hospital capaç i bonic, sinó que siguem capaços d'oferir la major cartera de serveis al ciutadà de Tarragona i província, perquè una cosa, pensi amb el pacient de Terres de l'Ebre, no? És una cosa desplaçar-se 100 quilòmetres o 200 quilòmetres per accedir a un servei mèdic. I això encara, aquesta cartera de serveis no està tancada, no està decidida. És a dir, ara tenim un projecte de totxo, com vostè diu, d'ampliació, de millora de la infraestructura, però el que queda per resoldre és el tema serveis. Em consta que s'hi està treballant i, com li dic, també és algo que també vam elevar el conseller i és algo que va estar receptiu, però ara per ara no ho tenim. Perquè la idea també, perquè la gent ens entengui, per anar acabant, seria que l'Hospital Joan 23 estigués en la Champions. Exactament. És a dir, en el nivell o pràcticament al mateix nivell que puguin estar els grans hospitals de Barcelona. A Tarragona, ho has dit molt bé i t'agafo la il·lustració, tenim que tindre un hospital a la Champions, vale? I no solament tenim que tindre l'estadi bonic i samarretes bones, no? Sinó que tenim que tindre els millors jugadors i guanyar-la a la Champions. I estem en la línia, però no ho tenim garantit. Hem d'anar-hi.
Per anar acabant, i com que començàvem parlant molt de la situació actual després dels 2 anys de pandèmia, com veu aquest futur més immediat ara sortint de l'atenció de la pandèmia a nivell sanitari, tenint en compte totes les mancances que hem anat analitzant al llarg de l'entrevista? Quin missatge creu que podem enviar a la població de Tarragona, de les nostres comarques, pel que fa al sistema sanitari? Com li he dit, el ciutadà el que té que estar tranquil és que té compte amb els millors professionals, i això és el més important. No ho hem demostrat durant la pandèmia, evidentment que necessitem refer-nos, però el ciutadà té que estar tranquil amb això. El sistema sanitari compta amb els millors professionals i està a la taulat de l'administració posar els recursos necessaris per retindre aquest professional sanitari. I ara sí, acabo. 1 any i mig al capdavant del Col·legi de Metges, que no ho havíem dit encara en l'entrevista, va ser elegit el d'octubre del 2020. Suposo que molta feina interna, i a més, amb el context de pandèmia encara ho fa més difícil. En clau interna de col·legi, alguna prioritat que es marqui a partir d'ara, alguna cosa que consideri que és fonamental com a col·legi tirar endavant? Sobretot visualitzar-nos a la ciutadania, exercir el lideratge que li deia, liderant aquestes propostes que serveixin i que siguin útils pel ciutadà. I també hi ha una tasca interna, com tu deies, que no deixem de fer, que ens ocupa el màxim d'hores i que esperem que allò que dèiem, que la institució ha de ser més eficient i que el col·legiat tingui aquest retorn d'aquesta quota que paga, cada vegada es faci més evident i ho puguem visualitzar millor. Molt bé, doncs així acabem amb aquest missatge més en clau interna, més en clau de col·legi. Acabem aquesta conversa, aquesta entrevista amb Sergi Boada, el president del Col·legi de Metges de Tarragona. Senyor Boada, doctor Boada, moltes gràcies i fins la propera. Gràcies, la pròxima. Gràcies al doctor Sergi Boada, el president del Col·legi de Metges de Tarragona. Avui, aquest matí de dimecres, el convidat del Bon Dia a Tarragona.